Les botifarres tornaran a envair els carrers de la Garriga aquest cap de setmana. Avui divendres, a aquesta hora, hauria d'haver començat la 7a edició de la Fira de la Botifarra, un dels esdeveniments més destacats del calendari garriguenc i que serveix per posar en valor un dels productes estrella de la localitat. Es presenta amb novetats, es presenta amb il·lusió, es presenta doncs, amb unes estructures ampliades, sobretot l'espai gastronòmic i l'espai dels canceladers d'aquí de l'Ajuntament, i amb moltes ganes doncs, de que tota la gent que ho vulgui o desitgi vingui a participar i a conèixer doncs, aquest producte tan nostre i tan preuat com és la botifarra de la Garriga. La fira dona a conèixer l'elaboració de la botifarra i alhora situa la Garriga en el mapa firal de Catalunya. Hi haurà parades, concursos i tallers, i tot plegat es centralitzarà a la plaça de l'Església, on hi haurà l'espai de restauració, que s'ha ampliat, l'espai gastronòmic i l'espai cancelader. També s'hi faran activitats com la calderada termal o el taller de fer botifarra. Una fira doncs, que en aquests darrers anys s'ha anat consolidant, ha anat creixent i la gent se l'ha anat fent molt seva, no? Perquè jo penso que un encert important va ser obrir aquest espai gastronòmic a la pròpia fira, més enllà de que durant tota la setmana recordar que s'ha pogut gaudir en els diferents restaurants del municipi doncs, de l'oferta gastronòmica de la setmana de la Fira de la Botifarra i bé, doncs sí, és una cita ineludible, és una cita important de les que ja són referents en el nostre municipi. La jornada comptarà amb una 50a de parades, entre les quals destaquen les dels canceladers locals, que oferiran degustacions del producte en totes les seves varietats, crua, cuita, negra, d'ou, amb ceba o escalivada, però també varietats tan innovadores com botifarra amb fruita o xocolata.